Un any més, Terrassa ha reviscut l'esplendor del 1900 a través d'una festa cada cop més consolidada. Un tren dels ferrocarrils ja porta el nom de Lluís Muncunill, l'arquitecte que va projectar bona part dels edificis més emblemàtics de Terrassa. En la propera edició de la Fira Modernista, Santiago Rusiñol serà el protagonista. Els castellers de Sant Cugat han donat el tret de sortida a la Quinzena Verda, una iniciativa per promocionar la colla a la ciutat, amb un cap de setmana farcit d'activitats. Per a l'alumnat amb inquietuds creatives hi ha l'opció de cursar batxillerat artístic. Tot i així, no tots els joves que trien el batxillerat en arts escèniques volen dedicar-se al món de la interpretació. Conèixer i practicar com actuar de forma coordinada davant d'un accident en transport col·lectiu, aquest ha estat l'objectiu amb què Bombers i Creu Roja han organitzat un simulacre al campus motor de Castellolí. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Un any més, i amb aquest ja en són 14, Terrassa ha reviscut l'esplendor del 1900 a través d'una festa cada cop més consolidada. Diversos escenaris han rememorat els cèlebres concerts de cant coral de finals del segle XIX i des del passat divendres, a més, un tren dels ferrocarrils porta el nom de Lluís Muncunill, l'arquitecte que va projectar bona part dels edificis més emblemàtics de Terrassa. En la propera edició, Santiago Rusiñol serà el protagonista. Un any més i amb aquest ja en són 14, Terrassa ha reviscut l'esplendor del 1900 a través d'una festa cada cop més consolidada. La Fira Modernista ha arrencat amb un homenatge al compositor Anselm Clavé, impulsor de les societats corals a Catalunya i també del moviment associatiu. Diversos escenaris han rememorat els cèlebres concerts de cant coral de finals del segle XIX. Recuperar aquell patrimoni, posar-lo en valor, el modernisme, ser capital del modernisme, no durant l'any pel nostre patrimoni, sinó fent aquesta festa, aquesta fira, no?, on posem de valor aquest patrimoni, aquesta gastronomia, aquesta manera de ser. L'inici d'aquesta edició de la Fira Modernista també ha volgut retre homenatge a un dels personatges més representatius de l'època a la nostra ciutat. Des del passat divendres, un tren de ferrocarrils porta el nom de Lluís Muncunill, l'arquitecte que va projectar bona part dels edificis més emblemàtics de Terrassa. És evident que la ciutat de Terrassa no s'entendria sense en Lluís Muncunill. Tenim una llarga llista d'equipaments, de cases particulars, d'equipaments públics, de vapors, de magatzems, la Masia Freixa, el vapor Aymeric Amat i Jové, tenim la façana de l'Ajuntament, tenim l'Escola Industrial, una llarga llista de monuments i d'edificis que porten aquesta firma. El moviment obrer ha estat la temàtica central de la fira, que s'ha celebrat del 6 al 8 de maig. Una bona mostra s'ha pogut veure quan els treballadors dels diversos vapors s'han manifestat per reclamar una jornada laboral més digna. El que reclamem aquí és una jornada de 8 hores, degut a que les hores que treballem són abusives, i una millora de sou, ja que els sous no ens arriben per res. També reclamem que les dones cobrin el mateix que els homes a la vegada que s'anul·li el treball infantil d'un cop. Altres activitats destacades en la programació han estat les visites al patrimoni i aquest any, com a novetat, el vapor ros. Allà s'han pogut conèixer les intimitats de la vida de la classe treballadora del segle XIX amb la representació de l'obra Mala peça al teler a càrrec d'Acció Teatre. Diguéssim, unes reivindicacions per demanar doncs, unes millores del treball de l'obrer, genèricament. Llavors és un moment, una pinzellada d'un moment doncs, això, que aquests obrers en el seu amo, en l'amo del vapor ros, els hi fa la queixa de que això ja fa dies que dura i que això s'ha de solucionar. Tot plegat, això sí, amb el permís de la pluja, que ha tornat a fer acte de presència, i és que els paraigües han estat el complement perfecte per la vestimenta dels participants a la fira. Acabem d'escoltar una obra de teatre que ens han explicat com era una recreació de l'època, i bueno, fantàstic, el que passa que estem en un dia que, mira, ja veus quin dia, estem tots guarnits, fantàsticament esplèndids, hem vingut amb tota una colla, hem vingut tota la meva penya, diguem-ne, i estem aquí, però mira, amb paraigües i passant el dia com podem. De les 500 activitats previstes, la pluja ha obligat a canviar la ubicació d'algunes d'elles, tot i que la majoria d'actes s'ha pogut celebrar amb normalitat gràcies a la col·laboració i la bona predisposició de visitants i organitzadors. Com el col·lectiu que s'ha deixat veure per primera vegada durant els dies de la fira a la ciutat.
els Urban Sketchers, que han fet la primera trobada Sketch Crawl de Terrassa. Es tracta d'una sortida per dibuixar en grup i compartir tècniques per evolucionar en l'art de la il·lustració, compartint-ho a les xarxes. És una forma gratuïta d'aprendre, precisament per això, perquè coneixes gent que ve de molts àmbits diferents. Potser hi ha gent que són molt professionals, que porten molts anys, però porten dibuixant amb una mateixa tècnica, no? Però després ve gent nova, que ve una tècnica que és totalment diferent, per exemple, que ja no és aquarela, que és només en tinta, i t'interesses i aprens moltíssim d'aquesta persona. I en la cloenda d'aquesta 14a Fira Modernista de Terrassa, feta al Vapor Aymerich a Mati Jové, amb l'actuació dels cors d'en Sal Clavé, s'ha donat a conèixer qui serà el protagonista de la Fira de l'any que ve. Santiago Rossinyol. Ha estat el mateix Clavé qui ha reconegut el seu amic entre el públic. Ell d'allà és en Rossinyol, el meu amic, el gran pintor, poeta, escriptor. Vine, Rossinyol, vine! Així, el 2017, les activitats de la fira giraran entorn a la figura del polifacètic artista modernista, gran impulsor d'aquest moviment a través, sobretot, de la pintura i l'escriptura. L'objectiu és que la Fira Modernista de Terrassa faci un pas més l'any del seu 15è aniversari i es promocioni arreu de Catalunya. I els castellers de Sant Cugat han donat el tret de sortida a la Quinzena Verda, una iniciativa per promocionar la colla a la ciutat, amb un cap de setmana farcit d'activitats. Tot i la pluja, que ha obligat a suspendre alguns actes, els gausacs asseguren que han complert els objectius i ja posen la mirada cap a la diada de Festa Major. Els castellers de Sant Cugat han començat la Quinzena Verda aquest cap de setmana coincidint amb la tradicional diada castellera de Sant Ponç. Fer conèixer la colla a la ciutat i expandir el fet casteller són els objectius d'aquesta iniciativa, que inclou tota mena d'activitats. Aquest cop l'hem allargada per darrere, perquè comencem amb el plat fort, que eren les actuacions, un bon assaig el divendres, i a partir d'aquí el que hem fet és bastantes activitats de cara endintre per potenciar aquesta participació, aquest sentiment de colla, que com que tenim tanta gent nova, creiem important anar-lo potenciant i reforçant. El gruix dels actes s'han concentrat en aquest primer cap de setmana, marcat per la intensa i persistent pluja que ha caigut, especialment dissabte i diumenge. L'assaig obert va suposar el tret de sortida al programa d'activitats. Els castells de 8 i el 9 de 7 protagonitzen el repertori dels camises verdes en aquest tram de temporada. El 5 de 8, la catedral, és ara mateix el castell estrella de la colla, que el va estrenar amb una gran solidesa a la seva diada el novembre passat, però que aquest any encara haurà d'esperar una mica més. Els assajos són els que ens acabaran de marcar properes fites, però no ens amaguem. El divendres vam presentar a la colla el calendari de previsió pel 5 de 8, que és el proper repte important, que ens agradaria treure durant el mes de juny. Els assajos estan funcionant bé, anem per davant del tempo que teníem establert, i si la colla segueix responent, doncs podríem veure el 5 de 8 al juny. El dissabte va ser el torn de les vigílies de Sant Ponç, els castellers de la Sagrada Família i els moixiganguers d'Igualada, que van celebrar el primer 3 de 8 de la temporada després d'un intent desmuntat, van ser els acompanyants dels gausacs en una jornada deslluïda per la pluja. Per diumenge quedava la diada de Sant Ponç, que desafortunadament per als camises verdes va tornar a ser passada per aigua. De fet, l'habitual plaça dels castellers de Sant Cugat, la d'Octavià, no va poder acollir la diada, que es va haver de traslladar al PAF 3 de la Rambla del Celler. L'aigua, però, no va aturar la cercavila que havien plantejat els camises verdes, que va recórrer el centre de la ciutat. A la diada, els castellers de Sant Cugat van portar per primera vegada a la ciutat el 9 de 7, un castell enfocat a la canalla que van estrenar a la diada de Sant Martí de Cerdanyola el novembre passat. El 3 de 8 i el 4 de 8 van completar l'actuació santcugatenca. Objectiu complert del cap de setmana. El nostre objectiu que ens havíem plantejat aquest cap de setmana era portar-hi 4 castells de 8, 3 i 4 dissabte, 3 i 4 diumenge. Ho hem fet. I l'altre gran objectiu era portar-hi el 9, depenia dels assajos i de les camises que vinguéssim avui, la colla complert i el que els dèiem ara, un regal. Ha estat un cap de setmana, un regal de cap de setmana per la colla. Els castellers de la Vila de Gràcia i els castellers de Sabadell van ser els acompanyants de la diada. La pluja va obligar els graciencs a canviar la planificació i finalment van descarregar la clàssica de 8, el 3, el 4 i la Torre de 7. I enguany, amb la pluja i tot, al final l'actuació cobert,
però en aquest pavelló la veritat que s'actua bé, el públic està còmode i bueno, hem fet una actuació una miqueta més baixant expectatives, però molt bé, molt contents i com sempre doncs, a Sant Ponç intentem venir sempre a fer bons castells. Els Saballuts, per la seva banda, van portar el pavelló el 3-8, el 7-8 i el 2-7. Bé, tot i que ha començat amb aquest cel plujós que ens ha forçat a venir aquí al pavelló, doncs ara al final, un cop acabada, doncs molt satisfets de l'actuació i dels castells que hem pogut portar i de les camises que hem arrossegat. En general, molt contents. Amb la diada acabada estava previst fer un dinar de germanor amb tota la colla, però de nou la pluja va impedir dur-lo a terme. El que sí que es va poder fer és el fi de festa amb el concert de Joan Barri, que va clausurar el primer cap de setmana d'una quinzena verda que ha complert els objectius. Una manera d'estar molt present en els carrers. Alguna vegada havíem fet la decoració de paradors i la gent preguntava i venien força gent a veure'ns a plaça, a les actuacions sobretot, i realment sí que ens funciona, si no haguéssim buscat una altra estratègia, no? Però són 15 dies molt intensos, previs a festa major, que també allò la gent va sentint, va veient que sí que hi som, fem una actuació normalment és força potent, vale? Amb la intenció doncs, aquesta de fer-nos veure i de tenir després a festa major la plaça també plena. La quinzena no és l'única activitat que fan els gausacs per donar-se a conèixer entre la ciutadania, però serveix per fer la primera gran reunió de l'any i reafirmar el fet casteller dins la colla. Hi ha moltes parts que pots explorar als castells, no simplement la construcció que es veu a plaça. Hi ha assaig, hi ha sopars, coneixes la gent i bueno, és molt maco, la veritat és molt maco. És la primera festa que fem a casa. Per nosaltres és un motiu de celebració poder trobar-nos tots, convidar les altres colles i ensenyar-li al poble que és tot això que estem treballant i que ho fem per ells en el fons. Vaig entrar a la colla amb 8 anys i ara és com si sempre hagués sigut castellera i crec que no sabria no ser castellera. És a dir, jo sóc com sóc perquè sóc castellera. Sant Ponç és la primera gran actuació de la colla Sant Cugat. A l'agenda, la festa major del juny, la diada de Sant Cugat al juliol i la diada de la colla al novembre. Per a l'alumnat amb inquietuds creatives hi ha l'opció de cursar el batxillerat artístic. Un dels centres del Vallès on s'oferta és l'Institut Viladecavalls. No tots els joves que trien el batxillerat en arts escèniques volen dedicar-se al món de la interpretació, però saben que el que aprenguin durant aquests 2 anys els podrà ser d'utilitat per altres tipus de professions, com les relacionades amb el món de l'educació. Un cop finalitzada l'etapa d'educació obligatòria, als nois i noies de 16 anys els toca escollir cap a on volen dirigir les seves carreres professionals. Aquesta decisió no és sempre fàcil, tot i que molts tenen molt clar cap a on volen encarar el seu futur. Per l'alumnat amb inquietuds creatives hi ha l'opció de cursar el batxillerat artístic. Un dels centres del Vallès on s'oferta és l'Institut Viladecavalls. Bé, en principi el batxillerat artístic es divideix en 2 branques, que seria la part de plàstica, que nosaltres no la fem aquí, i la part de l'escènic. Llavors el batxillerat escènic en principi engloba diferents arts, sobretot teatre, però també agafa cinema, agafa televisió i també fem còmic i el que és fotografia. L'Institut Viladecavalls va decidir ofertar aquest batxillerat, ja que les assignatures optatives i extraescolars relacionades amb les arts escèniques eren ja una tradició del centre. Sempre hem pensat, des de la direcció, sempre hem pensat que era una eina d'integració, perquè nosaltres tenim gent de Can Tries, del Roc Blanc i de Vila, amb situacions socials i econòmiques molt diferents. No és el mateix qui té una casa a Viladecavalls individual que té un pis a Can Tries. Hi ha un nivell econòmic i social i tal diferent, i llavors el teatre el que fa és que no hi ha diferències, i llavors treballes en comú i fas una feina generosa. No penses en tu, sinó en el grup. El currículum d'aquesta modalitat de batxillerat consta d'una part comuna, amb matèries com català o castellà, i una part diversificada, on els alumnes toquen continguts més específics relacionats amb les diferents disciplines artístiques. Fem les matèries comunes, que són català, castellà, educació física, filo i anglès, i llavors tenim les específiques de la modalitat, que són teatre, cultura audiovisual, música i història de l'art. Pensen que gràcies al batxillerat podem fer una cosa que els agrada, que és actuar, música, qüestions tècniques, i al mateix temps fer les assignatures importants que fa qualsevol nen del batxillerat. Llavors disfrutar, ser feliç i
créixer com a persona. És un batxillerat diferent dels altres, ja que és molt, molt pràctic en comptes de tanta teoria. A banda dels coneixements, aquests estudis serveixen per desenvolupar les capacitats dels nois i noies. He après moltes coses, com gestualitat, expressar-me millor, no tenir tanta vergonya i això. L'important d'un actor és que sigui generós i no individualista i a partir d'aquí creem un espectacle, a partir d'aquí creixem com a actor, creixem com a ballarí, treballem el cos, treballem la veu, treballem el moviment, treballem la tècnica i el treball en equip i la posada en escena. No tots els joves que trien el batxillerat en arts escèniques volen dedicar-se al món de la interpretació, però saben que el que aprenguin durant aquests dos anys els podrà ser d'utilitat per altres tipus de professions, com les relacionades amb el món educatiu. Molta gent pensava al començament que l'artístic eren per actors i pràcticament estem parlant de que cada promoció de 18 alumnes igual en surten dos que són actors. Val? És a dir, molta gent ara està agafant el batxillerat escènic per aprendre a desenvolupar-se a l'hora de parlar o, per exemple, per conèixer la psicologia dels personatges, de les persones. Llavors, hi ha mestres, molts mestres, hi ha gent que fa, per exemple, història perquè, o història de l'art, especialment. No tinc molt una idea què voldré fer després d'això, però poder les proves de l'Institut del Teatre o, si no, ja ho veurem, depèn. Vull entrar a l'Institut del Teatre, fer la selectivitat i entrar per la rama de gestualitat. I, bueno, si no puc fer això, doncs també faré educació primària i en la rama d'educació especial. Ja que també sempre m'ha agradat ajudar la gent, doncs és una manera de poder ajudar els nens. La màgia i el so, per exemple, jo teatre no he fet mai i sí que m'agrada, però la imatge i el so fa molt que la treballo a casa meva per hobby i aquí ja la pots utilitzar més professionalment, aplicar-la al teatre, i això pues, t'ajuda molt. Per final de curs, cada any l'alumnat d'Arts Escèniques prepara un muntatge per a presentar-lo davant de famílies i amics. Aquest any és un musical molt conegut. Estem preparant el musical de West Side Story. Bueno, m'està agradant bastant perquè fem ball, cant, també actuem i comptem amb la, bueno, amb l'ajuda del conservatori i bueno, tocarà una banda en directe i mentre nosaltres cantem i bueno, és una cosa que mai hem fet i que és nova i crec que sortirà bastant bé. Els professors de l'Institut Viladecavalls es donarien per satisfets si els seus estudiants, encara que no acabin dedicant-se professionalment, arribessin a ser uns bons espectadors del futur. Conèixer i practicar com actuar de forma coordinada davant d'un accident en transport col·lectiu. Aquest ha estat l'objectiu amb què Bombers i Creu Roja han organitzat un simulacre al campus motor de Castellolí. A l'accident, que s'ha simulat un xoc entre un autobús i un vehicle, hi han participat més de 70 bombers i 45 figurants que han realitzat el paper de víctimes. Tot i que la jornada estava planejada des de principis d'any, l'accident ocorregut el mes de març a Freginals ha tornat a posar damunt la taula la importància de planificar i conèixer com actuar de forma ràpida i coordinada en aquest tipus d'accidents. El campus motor de Castellolí ha acollit una jornada tècnica i operativa sobre accidents amb múltiples víctimes en transport col·lectiu. La jornada, que estava programada des de principis d'any, ha estat organitzada per la Regió d'Emergències Metropolitana Sud dels Bombers i la Creu Roja. Durant tot el dia, més de 150 professionals han participat dels diversos tallers i del simulacre en què s'ha recreat l'accident d'un turisme i un autobús. Aquest tipus d'accidents són poc habituals, però amb un potencial de víctimes elevat. Per aquest motiu, és molt important conèixer com cal actuar. El fet d'entrenar justament en aquests escenaris ens permet guanyar, d'una banda, confiança en el que serien intervencions que comporten una assistència a múltiples víctimes de manera bastant important, i a la vegada ens permet conèixer millor tècniques nostres o implementar millor tècniques per tal de poder garantir una eficiència millor en les nostres intervencions. Tot el que és practicar sinistres en accidents de trànsit és molt important.
De fet, encara més en sinistres que tenen poca incidència, com és el tema dels autocars. De fet, val a dir que aquest exercici estava planificat molt abans de l'accident que dissortadament va tenir lloc a Freginals i és fruit doncs, precisament d'aquesta inquietud per provar les tècniques i per posar en marxa sobre el terreny doncs, tot allò que faria falta per resoldre aquest tipus de situació. És una d'aquestes pràctiques importants que s'ha de saber, s'ha de conèixer, sobretot quan estem parlant de vehicles pesants, quan estem parlant d'autocars. És molt habitual doncs, cotxes turismes, però amb vehicles i amb autocars també és difícil o costa més doncs, que aquest fet es produeixi. Per això doncs, els cossos de bombers, Creu Roja, SEMS, tots els que intervenen doncs, puguin conèixer què està passant, les peculiaritats que es poden trobar. Sí que veurem que és un cas molt extrem, però que es poden trobar en una realitat que precisament doncs, en el cas de Freginals va passar una cosa similar amb el que en aquest moment doncs, ja practicaran. En aquesta jornada hi han participat personal del sistema d'emergències mèdiques, de la Creu Roja, dels Mossos d'Esquadra, de la policia local, professionals de l'àmbit hospitalari i també del sector de l'automoció. En total, així han assistit 60 bombers de la Generalitat, una desena de bombers de l'Ajuntament de Barcelona i una trentena d'observadors. En primer lloc, els assistents han treballat diferents aspectes relacionats amb les tasques operatives que requereix un accident de trànsit amb múltiples víctimes, com ara l'estabilització i l'elevació posterior del vehicle sinistrat o la gestió de l'espai interior de l'autocar. És un vehicle que té potencialment un nombre important de víctimes i que a més resulta que les estructures que suporten o que en aquest cas estan dissenyats aquests autocars comporta que si no tenim un coneixement previ precisament d'on hem de tallar, de quina manera, quines precaucions, amb quines eines, amb un vehicle és molt realment immediat i en canvi amb aquests té una certa complexitat que cal conèixer previament. En l'exercici pràctic posterior, amb un autocar accidentat com a escenari simulat, hi han participat 45 figurants. Els equips d'emergències han hagut de rescatar els ocupants de l'interior de l'autocar, donant-los assistència sanitària i evacuant-los a la zona segura per a ser valorats per als serveis sanitaris. En el balanç final d'afectats hi ha hagut 2 víctimes mortals, 8 ferits molt greus, 6 ferits menys greus i 17 ferits lleus. Els considerats ferits més greus han estat evacuats a les instal·lacions del Fort D-Health d'Igualada, des d'on s'han retransmès en directe les tasques d'atenció als ferits per als participants de la jornada ubicats al campus motor. Les primeres dotacions que arriben a un accident d'aquest tipus es troben absolutament desbordades per la situació. La dimensió de la situació sobrepassa totalment la capacitat operativa d'aquelles primeres unitats que arriben. Llavors, una miqueta, com passa sempre amb el tema de bombers, es tracta d'intentar posar ordre al caos. Nosaltres som gestors del caos i la nostra feina és convertir una situació caòtica en un retorn a la normalitat. En l'exercici que farem ara treballarà un mínim de 21 bombers. En un accident de trànsit convencional hi treballen un mínim de 5 bombers. Llavors, només és aquesta diferència multiplicar per 4 ja és el fet que suposa l'haver de fer front a una emergència potencial amb moltes més víctimes. Els tallers que hem fet aquest matí, per fer un recull ràpid, han consistit en tallers, per exemple, d'estabilització de l'autocar, que seria la primera maniobra que hem de fer en el moment que arribem allà a banda d'assegurar la zona. Després, el fet d'elevar, fer l'elevació, és a dir, intentar buscar llocs on podem ancorar per tal d'alliberar víctimes que hagin pogut quedar entre el terra i el que seria l'estructura de l'autocar i posteriorment en tot això gestionar l'espai interior per alliberar víctimes que puguin estar més o menys atrapades o amb una certa patologia que faci que si no alliberem espai i no poden entrar el personal del SEM, en aquest cas del grup sanitari, el problema que tindran és que justament aquella persona no la podrem estabilitzar en el lloc que és més crític, que és estabilitzar-la justament abans de poder-la treure. Un cop finalitzat l'exercici a les mateixes instal·lacions del campus motor de Castellolí, els assistents han realitzat un briefing per tal d'avaluar la jornada i posar en comú les diverses conclusions que s'han extret del treball conjunt de tots els professionals implicats. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana, com sempre, amb més i millor. Fins aleshores, que vagi molt bé.